La notícia del dia la protagonitza Fred Drummond. El controvertit inventor milionari s'ha tornat a casar. La seva nova esposa, Sarah, ha afirmat: en Fred és tot el que una dona pot desitjar i estem molt enamorats. Després de la lluna de mel, Fred Drummond i les empreses Drummond centraran la seva atenció en una nova font d'energia que estan experimentant, generadors d'electricitat per mitjà de vent. Drummond diu: feu un cop d'ull al futur, amics. Els molins de vent són el futur. Ara passem als esports. Suposo que aquesta carta et deu sorprendre. Ha passat molt de temps. M'agradaria veure't aquest estiu. Sisplau, si pots, posa't en contacte amb mi. El teu pare que t'estima. Go home now, boy. You hear me? 'Cause where you're going won't be home. El teu pare que t'estima.
Sisplau, no tregui les mans del volant. Moltes gràcies. Com va la vida? Bé, Segur? sí. D'acord. Diria que té un petit problema amb el cotxe, oi? No, el cotxe va bé, és que m'ho prenc amb calma. Anava molt a poc, a uns 45 km per hora. Sí, El límit però és de 90, aquí. és que aquest cotxe és vell. De quin any és? Del 65, suposo. Del 65, ja són anys. Sap que és més emprenyador d'aquests cotxes? Per moltes reparacions que hi facis ja no valdran mai res. Ja ho sé. No és d'aquesta zona, oi? No, no ho sóc. Ah, esclar que no. Conec gairebé tothom que passa per aquesta carretera. Vaig constantment amunt i avall. Que bé. D'on és? De Clayton. De Clayton, Califòrnia? Sí. No hi he estat mai. És una ciutat petita? No, gran. Gran. Cap on va? Vaig carretera enllà. Doncs trobarà una gasolinera. Hi ha un bon mecànic. Fàcil-hi revisar el cotxe. Es podria quedar penjat en qualsevol lloc. D'acord. Val més que ho faci. Ho dic pel seu bé, sap? Gràcies. De res. Bon viatge. Això és tot? Sí, facis mirar el cotxe, entesos? You don't listen, do you, boy? You going the wrong way. The wrong way on a no-way street. So you listen to Brother Blue. I told you, boy. 'Cause where you're going won't be home. Vinc de seguida. Fa una mica de vent avui, eh? Sí. Que veneu cervesa, potser? Cervesa? No. Coca-Cola. N'hi ha una màquina allà a l'altra banda. Escolta, no t'havia vist mai per aquí. Que ets de ciutat, noi? Sí, té alguna cosa en contra? No, però és que la gent que no és d'aquesta zona d'aquí... de vegades té problemes per acostumar-s'hi al clima, em refereixo, saps? No és per la calor, no. És el vent, els treu de polleguera. Però el que els emprenya més són aquestes bestioles. Són d'allò més fastigoses, no et sembla? Corren amunt i avall tot el dia sense parar com unes boges i caven caus i túnels. Es fiquen per tot arreu i se'n mengen les provisions. I quan el vent bufa de debò, es tornen boges. Perden el cap, es tornen ximples i també van de cul. Una cosa molt curiosa. Bé, a veure, jo em dic Bob. Benvingut a Pill Blossom. L'ha deixada feta pols. Ho fa gaire sovint, això? Vols que te l'ompli? Sí. Bé. On queda l'Avinguda Gran? Sí, gran. Bé, continua endavant fins que trobis una desviació a la dreta. Tira cap allà, no et pots perdre. Gràcies. I busques algú concret per aquells barris? El meu pare. I com es diu el teu pare? Fred. Fred Drummond? El coneix? Què li passa? Quin tio més estrany.
Francisco. Sí. Sí, generadors d'electricitat per mitjà de vent. Sí, això sí, exacte. Sí, i tant. No es preocupi, li donaré el missatge. D'acord. Sí, gràcies. Adéu. Hola. Hola. Qui és vostè? I tu? Suposo que aquell és ell. Déu meu. Ets el fill d'en Fred, oi? Oh. El teu pare no esperava pas que vinguessis. Jo tampoc no esperava la carta. Sí, és veritat. Et va escriure fa poc. Has vingut molt de pressa. Em dic Sara. Tu deus ser amic. Sí. A què es dedica? A moltes coses, inversions i coses així. Quan va ser l'última vegada que vas veure el teu pare? Suposo que no saps gran cosa d'ell, oi? No. I tu què hi fas aquí? Treballes per ell? Doncs podríem dir que sí. M'ocupo de la casa quan no hi és. Vols beure alguna cosa? A la nevera ja t'he glaçat. Quan tornarà? Dilluns. El teu pare és el propietari de tot això. Tu no t'hi assembla gens.